La internacionalització, la interdisciplinaritat i la intersectorialitat van a marcar, ja marquen de fet el present i marcaran el futur de la recerca i de la innovació. Tindre grups de recerca que facin investigació en la frontera del coneixement és important per a una universitat i en la Universitat de València així ho concebim. Hi ha grups que han aconseguit projectes RC que pertanyen al pilar d'excel·lència d'Horitzó 2020 que treballen en temes i tòpics que estan en la frontera del coneixement i sense dubte això és un actiu molt important dins de la Universitat de València.